El que queda enrere és tota una vida. Nosaltres estem vivint així i els veïns també, des de sempre. Això són 28 anys de vida que se trenquen. No sé, així els nostres veïns, per exemple, tenen conills, tenen gallines, tenen la seva horteta, nosaltres tenim la nostra horteta també. Tot això se trenca. Destrossa un model de vida i inclús pot aplegar a destrossar una família. Inclús ha hagut gent que ha mort. Jo sé més d'un cas que ante això, ante tanta impotència, ante tant malestar, ante tanta angoixa, perquè és angoixant, se viu en contínua angoixa, jo conec 2 persones que no han pogut, al cap d'un temps han mort. És aixina, literalment tal com ho estic dient. Ningú pot saber-ho si no ho està vivint. N'hi ha gent que està en tractament metge, perquè concretament jo ho confesso. A vegades costa de dormir, te venen ahí fantasmes sense saber perquè per la nit es comences a pensar coses que no tindries per què pensar, te costa conciliar la son, estàs més alterat. Tant ara en lo del papa de la família, i a nosaltres ens estan trencant el nostre hogar. Nosaltres anem als plenos, des de fa 2 anys i mig, tots els dijous anem, l'últim dijous de mes anem al pleno, i una de les pancartes primeres que vam fer era que som persones, no som formigó. Hi ha molta obra pública en marxa. El que ha dit l'Institut de Valencià de la Vivenda era que anaven a fer unes cases de realojo, unes cases adossades i seran de 3 altures, segons han dit. Tot això que es diuen ara és d'oïdes, perquè per escrit a nosaltres o a la nostra associació no ningú ens ha dit res. I les cases tindran un preu. Si t'aplegue en els 20 milions que te donen de ta casa, en els 14 o en els 24, bé. Si no t'aplegue, ves al banc i demana una hipoteca, un préstec. Donarem unes cases als veïns de Mestrets. Donarem res a canvi de què? Que no diguen donarem, perquè no ningú dona res. Toda mi vida, mi madre, mi padre que ha fallecido. I Alicia, el que tu has dit és tota 4 generacions. I nosaltres estem lluitant per no anar-me'n, però cada vegada veiem que el cercle s'està estretant cada vegada més. Una sensació per dins minant, m'entens? És una inseguretat molt gran la que n'hi ha en tot això. Totes les despedides que tens que anar fent, perquè n'hi ha moments que dius, algun dia tindré que anar-me'n, uns altres dius, mai m'aniré. O sigui, si és precís, ens encadenarem als arbres o als pilars de la terrassa. Jo ja no tornaré a tindre la meva vida, ja no la tornaré a tindre mai en la vida, perquè no me donaran diners per tornar a tindre-la. Aquest espai l'han fet nostre, i és nostre, i on anirem a un altre puesto. Esperem que no, mai serà este puesto, perquè totes les vivències que així tenim, això no ho anem a tindre, sempre ho estarem recordant.